hem passat moments difícils, eh? Però hem sabut superar aquestes dificultats i així estem més forts i més fortes que mai. Per a ser un instrument per a encetar aquesta nova etapa a les nostres vides per a les tres persones. I com ho anem a fer això? Ho anem a fer bé? Ho anem a fer bé, no? Perquè si no ho va fer bé, paguem-ho. Ho anem a fer de puta mare. Ho anem a fer en compromís. I mireu, ho anem a fer des d'ací, des de casa nostra. Ningú ens tindrà que dir de fora, des de cap comitè, de fora, de Madrid, el que hem de fer, perquè la nostra autoritat és el poble valencià. Ningú vindrà de fora a dir-nos el que hem de fer. Som gent de casa i juguem en la nostra casa.